es celebren 2 anys del referèndum de l'1 d'octubre del 2017, una data que quedarà en la memòria dels catalans i catalanes que van participar en aquesta jornada. 400 persones commemoren a Vic els fets de l'1 d'octubre amb la inauguració de la nova plaça que porta com a nom aquesta data. 131 farells il·luminen Montserrat per demanar la unitat i la llibertat de Catalunya durant 12 hores i amb l'ajut de 500 escaladors. Els experts alerten que el canvi climàtic reduirà la producció de bolets arreu de Catalunya, tot i que l'afectació no serà igual a tot el país. El referèndum del diumenge 1 d'octubre del 2017 és una jornada que tots aquells que van viure no podran oblidar mai. Milers de persones es van mobilitzar arreu d'Osona i el Moianès per fer la votació sobre la independència de Catalunya. Molts d'ells, desinteressadament, van fer un control exhaustiu dels col·legis electorals o dels espais habilitats per l'ocasió perquè res pogués fallar, buscant, fins i tot, diferents opcions per si es presentés la Guàrdia Civil o la Policia Nacional. Home, és un dia de molta il·lusió. Evidentment, ens vam aixecar tots per anar a votar. Vam quedar sorpresos de que sortissin urnes per tot arreu com si fossin bolets. I, bueno, vam deixar en evidència l'estat espanyol. Jo vaig anar, soc de l'Esquirol, vaig anar al punt on votàvem a les 7 del matí i vaig estar allà fins a les 10 del vespre. Però allà no va venir la Guàrdia Civil, ni va venir policia, ni va venir ningú. Va ser un dia de festa, tranquil, bueno, cantàvem per allà i estava bé. Recordo molta gent allà, teníem por i, bueno, doncs, evidentment, vull dir, estàvem doncs, defensant i en aquest cas no van venir. Vull dir, ningú va aparèixer ni res, però sí, por, però amb ganes i així. Han passat 2 anys i bueno, doncs estem, com ja ho veus, però contenta i però sí, un dia diferent, evidentment. I jo amb por, perquè estava allà. A més, les meves filles eren petites encara. Declarada per molts com la festa de la democràcia, el referèndum de l'1 d'octubre va treure uns resultats aclaparadors favorables al sí. Tot i això, aquests 2 anys han estat marcats per l'empresonament d'una part del govern de la Generalitat i l'exili de l'altra. El segon aniversari també arriba amb una situació complexa al país. Les detencions de 7 independentistes just abans de la resolució del judici del procés ha creat malestar arreu del país. No necessiten cap excusa aquesta gent per agafar gent i posar-la a la presó. Qualsevol cosa que diguin és ridícula, però de totes, totes. Cada dia més complicada, però vaja, això no té volta enrere, és una qüestió de temps. El que procurarem és que sigui curt aquest temps. Les coses no marxen com haurien de marxar. La meitat dels nostres polítics estan empresonats, els altres a l'exili. Això dona una mica d'inseguretat i dir i ara què fem i on anem i és això. Però bueno, tirarem endavant i per la nostra part sí. Vaig malament, malament perquè per molt que uns diguin sí, els altres diguin no, hi ha unes normes que s'han trencat, una realitat que s'ha trencat i, bueno, ja veiem què passarà. Després de l'emissió del programa Cap i Casal, Canal Taronja Osona i Moianès oferirà un reportatge que mostra les emocions dels votants i les sensacions d'alguns dels alcaldes dels municipis d'Osona i el Moianès del dia 1 d'octubre del 2017. Del sí com gent del no van ser i van poder... Unes 400 persones s'han concentrat aquest dilluns al vespre a la nova plaça 1 d'octubre de Vic per commemorar els 2 anys del referèndum. L'acte commemoratiu s'ha obert amb un escenari amb 8 pedestals, on 8 persones han col·locat 8 urnes, una per cada col·legi electoral de la capital d'Osona. La presidenta de l'Assemblea Nacional de Catalunya, l'ANC, Elisenda Paluzier, ha reivindicat la data com una victòria i ha animat els partits a tornar a fer tot el possible per aconseguir una majoria a favor de la independència. De l'1 d'octubre, doncs, que va ser la gran victòria, n'hem de aconseguir reproduir allò que la va fer possible, i és aquesta unitat entre una societat civil,
una ciutadania mobilitzada, unes institucions, un Parlament i un govern disposats a tirar endavant aquell referèndum. Necessitem tornar a tenir un govern i una majoria parlamentària que estigui disposada a fer la independència. Per damunt dels interessos de partit, per damunt dels interessos electorals d'una elecció o altra. Pelugi ha destacat que cal aprendre dels errors després de l'1 d'octubre i no tornar a caure en l'expectativa d'un diàleg amb l'Estat espanyol. Malauradament, el que va venir després, doncs allà és on hem d'aprendre dels errors, no? Dels errors del que va venir després, de les febleses que vam mostrar, potser perquè es va arribar ja esgotat aquell referèndum, perquè es va creure en l'expectativa d'un diàleg per part de l'Estat o d'una mediació internacional, pel que sigui, doncs vam arribar a la declaració d'independència molt més afeblits i amb un Estat que havia recuperat la iniciativa. Però la lluita continua. La lluita no s'abandona quan es perd una batalla. Es va guanyar una batalla, no vam ser capaços de culminar, de tenir una segona batalla que fos la definitiva, i en aquests moments hem de conviure amb la repressió de l'Estat. L'acte també ha comptat amb la presència de Roger Espanyol, el jove que va perdre un ull per culpa d'una bala de goma durant l'1 d'octubre, qui ha reclamat unitat d'acció entre els partits independentistes. Em veig amb l'obligació de demanar, i no només de demanar, d'exigir a tots aquells responsables polítics que tornin a escoltar el que va fer, el que deia el poble i el que vam poder fer l'1 d'octubre. Que l'1 d'octubre va ser una conjunció de desobediència, la desobediència del poble més la desobediència política, que se'n parla molt poc de la desobediència política. Però nosaltres podem fer molta feina, però si no estem recolzats pels nostres polítics, per aquells que diuen representar-ne, no farem res, no avançarem tot el que hem d'avançar. La tria de la ubicació de la nova plaça 1 d'octubre de Vic, l'espai de davant del recinte del Sucre, ha generat controvèrsia al consistori de la ciutat. Només els grups municipals de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana hi van donar suport, mentre que la CUP i el PSC hi van votar en contra. Aquesta nit, 131 farells han il·luminat la muntanya de Montserrat per demanar la unitat i la llibertat. Han cremat durant 12 hores fins a 7:45 del matí i a mesura que han anat apagant-se, han anat tornant a casa els prop de 500 escaladors que han passat la nit a cadascun d'aquests cims il·luminats. Els farells han brillat 12 hores en record als 131 presidents de la Generalitat i per reclamar la llibertat del país. Tot i la boira, que a estones tapava els punts més alts de la muntanya, l'acció ha generat molta expectació a les comarques que envolten en el massís, en una acció que s'havia d'haver celebrat la vigília de la Diada, però que el temps va fer traslladar i que portava molt de mesos preparant-se. Però al darrere hi ha una feinada de quasi bé un any que hem estat treballant des de la part de disseny dels farells, la part tècnica de quin tipus de llum hi posem, la part dels escaladors, la part esportiva, la part artística, perquè volíem que tingués un sentit artístic, que a més en farem un documental de tot plegat, i una part política que anava lligada amb tot aquest projecte. No eren com les tres potes, i això ha mogut molta gent, i avui n'està molt ben molta també, no només aquí a l'acte del Bruc, sinó que els 500 escaladors que avui hem pogut organitzar i estan coordinats a dalt de la muntanya. Centres excursionistes i escaladors de tot el país han col·laborat amb la iniciativa, repartint-se les agulles i les tasques a fer-hi. Alguns, com el veterà alpinista Jordi Pons, de 86 anys, pujant al cavall Bernat amb tres escaladors més, o altres, per exemple, provinents de Sitges. I venim a fer l'acte de la llum i llibertat aquí a Montserrat i ens ha tocat l'agulla foradada. Anem a fer aquest cim i hem sortit avui a primera hora, tenim hora i mitja fins a arribar a dalt, sí. Farem una mena de ferrada mitja equipada. Estava desequipada, l'hem hagut de reequipar una mica provisionalment per poder pujar nosaltres. I veureu Montserrat com s'il·lumina, totes les agulles. I doncs tota la nit ha d'estar il·luminat, nosaltres vigilant perquè la bateria en principi no aguanta tota la nit, tenim tres bateries de recanvi, llavors anar-ho canviant si fa falta i al dematí a 7:45 també, apagar la llum ja i es donarà l'acte per finalitzat. Els llums es van encendre just abans de la posta de sol, coincidint amb un acte polític al Bruc en el qual el president Torra va assegurar que l'1 d'octubre és la data fundacional del camí inaturable cap a la República Catalana. Ens uneix també per sempre una solidaritat molt i molt especial. Si l'1 d'octubre va ser llum i llibertat i va ser també una data fundacional del camí inaturable cap a la República Catalana. És la data fundacional republicana
I per això és tan important el 1 d'octubre, perquè és llibertat, perquè és fraternitat i perquè és solidaritat. Fins i tot el president a l'exili, Carles Puigdemont, es va sumar aquest dilluns al vespre a l'acció Llum i Llibertat des de la Casa de la República de Waterloo, on va encendre un farell, igual que els 500 escaladors van fer-ho al massís català. El canvi climàtic implicarà un increment general de les temperatures, un pronòstic que tindrà com a conseqüència una reducció de la producció de bolets a Catalunya. Així ho ha explicat l'investigador del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, Sergio de Miguel, després d'afirmar que els estudis indiquen un impacte negatiu, amb produccions més baixes degut a les altes temperatures i també un increment de la situació d'aridesa provocat pels canvis en els patrons de les precipitacions. L'impacte que podem esperar és, en general, negatiu. És lògic, perquè d'alguna manera el que s'espera amb el canvi climàtic és un increment de les temperatures, potser no una afectació tan gran en la quantitat de precipitació, però sí que anem cap a una situació de cada cop més aridesa. I això tothom sap que pels bolets doncs no és bo, no? Que necessitem temperatura. Les condicions sembla que seran més negatives en el futur i que les tendències generals sobre la producció de bolets és cap a una reducció de la producció d'aquells bolets que nosaltres normalment anem a buscar amb la família al bosc o que trobem als mercats o que trobem als restaurants, no? Tot i que aquesta reducció de la producció serà generalitzada, hi haurà llocs puntuals sense afectacions significatives i d'altres que, per contra, es podrien veure beneficiats. A Catalunya, de manera generalitzada, tot i que hi ha patrons més localitzats en els quals pot haver-hi una afectació que no sigui realment significativa, o fins i tot en algunes determinades zones, per exemple, allà on el factor limitant no és tant la humitat o la pluja, sinó el fred que fa que en un moment donat els bolets deixin de produir, un increment de la temperatura, per exemple, en zones de molta altitud, al Pirineu, fins i tot podria afavorir o mantenir la productivitat de bolets o arribar fins i tot a afavorir-la. Els bolets són uns organismes vitals per a la subsistència del bosc i la baixa producció d'aquests podria tenir conseqüències negatives en els boscos, ja que els fongs compleixen unes funcions fonamentals en els ecosistemes forestals. No és només que el canvi climàtic pugui afectar els bolets, és que a més els bolets o els fongs tenen un rol fonamental també en la regulació del canvi i en la mitigació del canvi climàtic a escala global. Quan entenem que la nostra supervivència, el nostre benestar, depèn de la qualitat i de l'habitabilitat dels boscos, potser llavors arribarem a valorar aquest recurs com correspon. Els científics utilitzen models i tècniques basades en intel·ligència artificial per determinar en quina mesura pot disminuir la producció. I sembla complicat, per al moment, que els bolets puguin arribar a desaparèixer completament.